El massatge de les pedres calentes el que ens aporta a nivell de cos i ment és un equilibri corporal i mental, perquè el cos absorbeix tota la propietat de la pedra mitjançant l'escalfor. És un massatge en el que treballem tot el que són els xacres del cos i els meridians. O sigui, amb això que aconseguim equilibrar cos i ment a la vegada que mitjançant l'escalfor és un massatge molt relaxant i de benestar. El massatge de pedres calentes, els passos que seguim són, primer de tot, col·locar les pedres calentes, que ja les tenim escalfades prèviament, a tots els punts xacres del cos, vull dir, amb els 5 xacres de la part davantera. Amb això que aconseguim que el cos, mitjançant l'escalfor, agafi tota l'energia que ens aporta la pedra. Seguidament treballem el cos de manera lateral, perquè són les línies d'energia del cos. Amb això el que fem és equilibrar i amb la força que ens dona l'escalfor de la pedra agafar energia.